Com esteu, l'hivern tornarà amb força la setmana que ve coincidint amb l'entrada de la primavera. De moment, a curt termini, el que esperem és que aquest divendres sigui un dia amb predomini del sol. Tot i així, a la tarda, un front deixarà un altre de nevades als sectors del nord del Pirineu i alguns ruixats a les comarques de Girona, sobtats però localment intensos. Atents a la cota neu perquè arribarà a baixar ja dels 1.000 metres en alguns moments del cap de setmana. De cara a dissabte continuarem parlant de variabilitat. En aquest cas hi ha cel mig tapat en moltes comarques, però altre cop els ruixats es concentraran sobretot al Pirineu, Prepirineu i a les comarques de Girona. Bàsicament de cara a la tarda, la segona meitat de la jornada. De cara a diumenge, dia encara amb més núvols, bastant tapat ja en general, i tot i així, però, les precipitacions continuaran sent més aviat minces i concentrades sobretot a la tarda i vespre. En tot cas, en algunes comarques de Girona podrien ja aparèixer algunes primeres gotes al matí. Atents a la cota de neu perquè anirà baixant. De seguida ho veurem. Dilluns encara, però esperem que hi hagi alguns ruixats més esporàdics al Pirineu i sobretot en aquestes comarques de Girona, que és on esperem la possibilitat més alta que pugui nevar a cotes baixes. Mirem-nos la cota de neu perquè, en general, durant el cap de setmana es mantindrà per sobre dels 1.000 metres, només puntualment anirà baixant per sota en alguns sectors del Pirineu, però ha de ser sobretot al final del cap de setmana, a partir de diumenge al migdia i de cara a diumenge a la nit, quan entrarà clarament aquesta massa d'aire fred provinent de l'Àrtic i farà que la cota de neu pugui arribar a baixar puntualment per sota dels 500 metres, fins i tot gairebé fins a nivell de mar en alguns sectors del nord i de l'oest. Per tant, pendents d'aquesta possibilitat de nevades altre cop a cotes baixes, que sobretot, insistim, arribarien diumenge a última hora i dilluns, i especialment en forma de ruixats irregulars a les comarques de Girona, difícilment de forma extensa. Pel que fa a les temperatures, clarament a la baixa ja al cap de setmana, el fred intens es notarà a partir de diumenge al vespre i de cara a la setmana que ve, però ja durant el cap de setmana notarem 3-4 graus menys, fins i tot diumenge, fixeu-vos, 5-6-7 graus menys, i serà especialment de cara a dilluns i dimarts quan les temperatures tocaran fons. Podria durar aquesta fredorada fins dimecres, dijous, per tant, situació molt atípica per ser segona quinzena de març la que s'acosta als pròxims dies. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.